Hola, torno a ser jo. Ara des de casa per anunciar-vos la bona nova que ha sortit la segona edició de les Memòries d'un papillon català 42.404. El pots trobar a Amazon o demanar-lo a l'editorial, edició des de la Tempestat, llibres de l'Índex. Ben fàcil. I si encara no l'has llegit, no te'l pots perdre, no te l'has de perdre. Es tracta d'unes memòries reals i de proximitat. S'hi explica l'aventura vibrant d'un insumís al glorioso ejército espanyol, un xicot d'Esparreguera que va haver de marxar cap amunt, cap a França, cames, ajudeu-me, perquè no estava disposat a haver d'enrolar-se a l'exèrcit i anar a la guerra a matar o que el matessin. Això al començament del segle passat, del 1910. L'aventureta el va portar a trobar-se davant d'un consell de guerra sumaríssim acusat pels francesos de fer espionatge a favor dels alemanys en plena guerra mundial. Inevitable, condemna a mort. Després commutada per la pena de treballs forçats a la Guaiana, 20 anys, i confinament a perpetuïtat allà. No us vull explicar el que passa després, seria fer spoiler. Només dir que el trasllat en vaixell a la Guaiana tancat en una gàbia no és el moment més abrupte. N'hi ha de molt més abruptes, i n'hi ha de tendres i espirituals, de picantons i marranets. Hi ha tradicions i complicitats i èpica, moments d'intensa època, vicis i virtuts, degeneració i moralitat, vaja, hi ha de tot. Fins i tot hi ha temporades de vida normal. Finalment, triomf del coratge i de la fe en la victòria. Va sortir d'aquí parlant 2 llengües i va tornar parlant-ne 6. No us el perdeu, distreu i fa pensar.